seu marit? El meu marit... Què vol dir el meu marit? És que si la comprens i si està per vostè. El meu marit no hi era quan vaig caure. No. No és això el que li he preguntat. Perdoni, no he volgut molestar-la. Només vull que sàpiga que no està sola. Per qualsevol cosa pot comptar amb nosaltres. Gràcies. Molt amable. Joan, sóc l'Oriol. Crec que tenim un altre cas de maltractament. Neus, què fas desperta tant? Què? Sorprès? Clar. La Neus mai no està desperta a aquesta hora, oi? Doncs mira, a partir d'ara en aquesta casa canviaran moltes coses. Estic tipa de les teves excuses. Neus. Ni neus ni hòsties. On se suposa que vens a aquestes hores de la consulta? Sí i no. Vinc de parlar amb en Joan. Hem tingut un altre cas de maltractament. Una altra vegada la mateixa història. Estic farta de la teva dedicació malaltissa a les pacients. Serà millor que deixem aquí aquesta discussió. Estàs molt nerviosa. I ja sabem com acaba tot. Ah, sí? No vols que en parlem? Si m'estàs enganyant i no vols que en parlem!
A Magdaí, a Figueres, ja són 15 els homes assassinats per les seves dones en el que portem d'any. I acabarem amb els esports. Demà a la nit es disputarà al Camp Nou el partit en contra de la violència domèstica que jugaran les seccions femenines del Barça. Es pot saber què cony t'ha passat? T'ha atropellat un tren o què? Ja ho veus, tio. Hòstia. Ara t'ho explico, jo. La mosso d'esquadra, que era la que em feia un altre cop em tornava a preguntar. I on va ser? A casa meva. I a on? A la cuina. I a quina hora vas arribar? Que cabrona, tio. És que t'ho juro, és que semblava que com si em sentia com que dic, no s'ho està creient, l'estic mentint, o és que al final no em creia ni a mi mateix, t'ho juro. I vinga preguntes, i no, és que ha d'entendre que és el protocol, i això, què m'explica? I ara què? Res. Penso tirar endavant la denúncia. Arribaré fins on faci falta. Estàs segur que és això el que vols? Marc, mira'm la cara. Endavant. Sí? Sí, sí. Estic amb tu. Avui li han donat a la Neus l'ordre d'allunyament. Com? Una simple ordre d'allunyament? És així com pretenen acabar amb aquesta xacra. Sí, posant 500 metres entre l'agressor i l'agredit. És un primer pas. Petit, d'acord. Però almenys a la Neus no se li acudirà apropar-se a tu durant una bona temporada. Tu creus? Jo no ho tinc tan clar.